Né? No, lei come sta? Beh, insomma, che... Vale, vale. Bene, sì, spero assistire alla presenza, com'ho capito che si fa des de la Pea Nano, la Pea d'Alsaina i Tabal. Des de l'Ajuntament, la veritat que és un plaer donar suport a aquesta institució històrica i cultural que tenim a la ciutat i per mi personalment, la veritat, com membre, ex-membre, que vaig formar part de la colla uns quants anys, ja fa uns anys, també és pues, una satisfacció molt plena poder acudir avui en lloc de la companya de la Ciutat de Cultura, Ana Fibla. No? Avui tenim l'exposició de la història de l'Alsaina i Tabal a Vinaròs en commemoració el 15è aniversari de la colla d'aquí de Vinaròs i bueno, una sorpresa de la restauració d'un dels nanos. Que bé, passo la paraula a Jordi, com he dit, des de la part de l'Ajuntament un orgull, a mi personalment la veritat un acte que em fa especial il·lusió poder assistir i poder fer suport a la colla. No? Molt bé, moltes gràcies Hugo, moltes gràcies a la premsa per acudir a aquestes hores de divendres per la tarda. I això són dos events que commemorem avui, que és una és la inauguració de l'exposició de commemorativa dels 15 aniversaris de la colla de Dolçaina i Tabal dels Nanos i Gegants i després la presentació pública de la rèplica que se fa per part de l'Ajuntament de Vinaròs dels nanos antics del poble. Durant l'exposició comentar que està recollida, està dividida en dues parts. Una és els nostres darrers 15 anys de vida, recordem que som una colla que va haver un moment que la colla dels Nanos i Gegants es van quedar sense música i per part de l'Ajuntament de Vinaròs, per part en record a Jordi Romeu i Balada, que estaven en aquest govern, doncs se va decidir, per l'existència de membres de la colla, com era mon pare, de l'existència de crear una colla de Dolçaina i Tabal que acompanyés els nanos i gegants perquè estaven donant compte que s'estaven gastant molts diners contractant a colles forasteres de Benicàssim o Castelló i llavors vas dir, doncs només valdria que l'Ajuntament subvencionés un curs a membres de nanos i gegants i durant un parell d'anys vam estar assajant, me recordo també que vam fer els primers assaigs al despatx que tenia Ramon Adell aquí al Pirulí a Participació Ciutadana i llavors vam començar i ja portem 15 anys de vida, ja acompanyem sempre els nanos, també anem fent els nostres pinets com la participació a les trobades de la Federació Valenciana de Dolçainers, hem col·laborat amb les Camaraes, hem col·laborat amb l'Aliança, són 15 anys de vida. També un record als membres que ja no estan, com a mon pare, Vicent Beltran, com a Jonathan, com al nostre mestre, el creador de la colla, que va ser Ximo Albiol, Ximo Dolçainer. I no res, invito a tota la gent, està tot el recorregut de totes les fotos que a la colla ha pogut recopilar on apareix un dolçainer, que se pot veure que bàsicament són dolçainers provenents tots de Benicarló. N'hi ha una etapa que als anys 80-84 que es mor el dolçainer que hi havia aquí i no troben a cap dolçainer en tota la comarca d'arreu perquè vingui a tocar, doncs surt un clarinet de la banda de l'Aliança i des d'una època que va estar a punt de desaparèixer la dolçaina perquè no hi havia persones que tocassin la dolçaina. Per sort, als anys 80, a poc es van crear les colles i la dolçaina pues, continua ben viva a les nostres comarques i a tot el País Valencià. Vos convidem a veure l'exposició, que estarà fins al dia 31, de dimarts a diumenge, de 6 a 9, aquí a l'Auditori Municipal. I ara vos pues, anem a presentar el que seria la rèplica de fibra de vidre de la nana, que té 75 anys, i la nova nana en fibra, recuperant l'estil que tenia l'any 1944. Ha recuperat les dents que les havia perdut, l'original havia perdut les dents, ha recuperat les dents, ha recuperat la mirada que tenia i és de l'artista Toni Mujal de Cardona que cada any ens fa una rèplica. Això és tot patrocinat i subvencionat pel l'Ajuntament de Vinaròs, que són els propietaris dels nanos i gegants. Ella de quin any era? Són de l'any 44, que tenen 77 anys. Per tant, el que es farà és reservar-la
que surtin bàsicament al poble, doncs quan anem a les trobades anirem a les rèpliques. Intentar conservar el màxim possible, perquè com veieu són molt delicades, són de cartó pedra i de tant en tant se van fent malbé. Allò és fibra, no resisteixen, això sí, se banya, se fa molt malbé, això no. Recuperem les antigues batotes, les batotes dels naus, que les anem recuperant totes i esperem que us agradi a tots. Pesa menys, no? Pesa molt menys. Aquí verdaderament hi ha dos nanos. S'ha posant capes i capes. La primera capa, quan se va portar els anys 80 a Aragonesa de Fiestas per restaurar, es va ficar una altra capa damunt. Els nanos pesen moltíssim. Ara no pesen gens. Els nanos, no portem nanos, a vegades patixes de l'esquena al cap del rato de portar el nano. Ara molt millor fibra de vidre, pesarà molt menys i conservem el patrimoni que tenim de 3.900. O sigui, és un patrimoni immaterial que pocs pobles poden dir que tenen uns nanos i uns gegants de fora 80 anys ja de vida. Doncs moltes gràcies, us convidem que vingueu a veure. Us farem una foto. Bon dia a tu. Us veu una foto.